anteriors, quan dius un 85%, és una xifra realment important. No hi ha massa ciutats d'Europa que al mes de juliol i agost tanquin en una xifra de 85% d'ocupació. El preu mig per habitació també ha pujat per primer cop des de fa 4 anys. Ara se situa a l'entorn dels 104 euros de mitjana, mentre que l'any passat era de 100. Queda lluny, però, dels 121 euros de 2007, tot i que aleshores hi havia moltes menys habitacions. Des del Gremi d'Hotels aplaudeixen la recent prohibició del nudisme i seminudisme a la ciutat. Asseguren que és un pas més per fomentar el turisme de qualitat. És a dir, si volem apostar per un turisme de qualitat, un turisme de nivell, doncs evidentment tenim que fer que es comporti el que no ho és com a tal. Les previsions del Gremi per als últims mesos de l'any també són positives. De fet, al setembre es farà a Barcelona una Fira Mundial de Maquinària Tèxtil que preveu l'assistència de més de 100.000 participants. Us ho ha explicat des de la Via Laietana, Marc García.